Esta muntanya russa que és Radio Televisió Valenciana, avui anem a començar per demanar un aplaudiment en aquesta empresa en els últims dies del mes de juny. Estem vivint ahir amb hora i mitja de retard, com tots sabeu, una altra vegada per problemes informàtics. El seu futur laboral en Radio Televisió Valenciana, d'ells, uns 66 aproximadament, continuen en l'empresa fins a l'última setmana del mes d'agost. Això va notar-se molt, ho anem a notar en les emissions de la ràdio, ho anem a notar en les emissions de la tele, però sobretot les màquines de les cabines, en els estudis. Això la direcció de Radio Televisió Valenciana ho ha escoltat moltes vegades i volem que ho torni a escoltar. I a banda d'això, ahir vam tindre la notícia del Tribunal Suprem, que sabeu que per fi, com us havia dit Vicent ja diverses vegades, es va pronunciar i va decidir que el Tribunal Superior de Justícia serà l'òrgan competent per a jutjar l'expedient de regulació d'esta casa. El que volem és que això es jutge el més aviat possible, perquè els treballadors d'esta casa necessitem justícia. Estem a l'espera de que el Tribunal Superior de Justícia fixe data de judici, esperem que siga el més aviat possible, a veure si és possible que siga en juliol, si no serà en el mes de setembre, i tenim moltes ganes avui d'escoltar a Siscar. Jo tinc moltes ganes d'escoltar al vicepresident del Consell, perquè el Consell de la Generalitat ha portat a aquesta empresa a un fenomenal embolic judicial, econòmic, laboral, personal i humà, del qual algú haurà de donar explicacions. Aquestes persones hauran d'explicar-nos com han portat a aquesta empresa en l'últim any a una situació d'inviabilitat tècnica. Van a tirar a uns 1.100 treballadors d'esta casa. Esta empresa està vivint una situació realment desesperada. Estem vivint també un drama humà que cadascú de nosaltres coneix molt bé perquè estem mirant al nostre voltant el que estan passant els nostres companys, i de tot això algú haurà de donar explicacions. Haurà de prendre una decisió definitiva sobre el nombre de treballadors afectats, perquè el 31 d'agost, com tots sabeu, és l'últim dia d'aplicació d'aquest expedient de regulació. Però jo tinc l'esperança, vull tindre l'esperança de que també s'acoste el final d'este malson per als treballadors de Radio Televisió Valenciana. Jo avui tinc ganes d'esperança, demano esperança, anem a donar-ho tot per a guanyar, i sabeu que vos dic que anem a guanyar. Aquesta casa els ha fet molt de mal, han allargat l'agonia fins a l'últim dia, fins i tot en la forma de comunicar-ho, però insistiran que també estan perjudicant a tota la societat valenciana. Els que han fet un empastre, que han fet un desastre, no tenen el valor de plantar-se en la cara dels seus polítics que estan per damunt i dir-los, escolta, corregiu esta animalà. El 16 de juliol, quan vos anunciaren l'ERO, vaig recordar que tot això venia d'un grup presidit per un senyor corrupte que li diuen Rafael Blasco. El vaig dir el 16 de juliol, però estic molt content del que li passa, el que està passant en aquests moments. Només he de dir això. I estem absolutament convençuts que anem a guanyar. Serà ara, en juliol, serà en setembre, però anem a guanyar. I a lo millor, per primera vegada, celebrem un 9 d'octubre nosaltres. No és mamons que eixen per esta televisió que s'aprofiten d'ella i aprofiten aquest dia per eixir encara més. Serem nosaltres que anem a celebrar el millor 9 d'octubre que hem tingut en 24 anys, perquè per aquest dia estic segur que tindrem una sentència que farà que tots nosaltres tornem a... Si volen tancar-la, hauran de fer un altre ERO. No poden agafar la gent i despatxar-la sense més. Això suposa, si volen tancar, fer un altre ERO en una sentència que ja es diu com s'haurà de fer, no de la manera que el van fer. Estem parlant que d'ací a un any tindrem ja una sentència totalment definitiva. I hauran passat 2 anys. I no estic tan convençut en aquests moments que hauria sigut bo que el judici se celebrara el 6 de novembre. Per què? Perquè el 6 de novembre, com teníem la primera data assenyalada, podia haver passat que fórem el primer ERE potent, salvatge i contundent i en 1.100 treballadors que s'enfrontara als tribunals, igual algun xunxe li haguera temblat la mà a l'hora de dictar sentència. Ara ja és impossible, perquè tenim per davant moltes sentències que van en aquest camí. És impossible que trenquen aquesta línia judicial i que ens facin una sentència contrària. Companys, estic convençut que el 9 d'octubre tindrem així una gran festa. Ànim i a per ells! Porque se están cometiendo muchas irregularidades y se van a seguir cometiendo más. El informe Price se lo están saltando a la torera.
Han cambiado el organigrama, como sabéis, no tiene nada que ver con el informe Price en el que se basaron. Están cambiando a gente de departamento, van a seguir cambiando, están diciéndole a gente que cambie sus funciones, en fin, horarios, cosas raras. Os seguimos pidiendo vuestra colaboración para que todas estas irregularidades nos las hagáis llegar como hasta ahora estáis haciendo, para engordar la carpeta que le vamos a presentar a los abogados y argumentar más la ilegalidad de este ERE. Así que, bueno, vuestra colaboración en este sentido. Que a la plataforma 1009 tenim cabuda tots, a més tots, els que estem fora i els que estem dins. De fet, hi ha gent que no està afectada per l'ERO i forma part de la plataforma. Perquè haurem d'anar als tribunals, perquè haurem de manifestar-nos, perquè haurem de treballar més que mai. Per tant, animar-vos a que s'afegiu als treballs que estem fent des de la plataforma. Jo crec que tots i totes ens hauríem de plantejar que molta de la gentola que ha afonat o ha intentat enfonsar les nostres vides ha de parar en la presó. Ha de tornar tot el que ens ha robat, que és el menjar dels nostres fills, i a més anar a la presó.